Hola, sóc el Robert Bizarte, sóc el guia del Comú d'en Camp i avui us vull presentar l'església Sant Romà de les Bons i tot el seu entorn. Estava a punt de descobrir un món simbòlic en el qual, si no hi estaves batejat, no podies accedir. Aquest fantàstic document no és fàcil de veure perquè han arribat molt pocs fins als nostres dies. Ens informa que aquesta església la va consagrar el bisbe Bernat Roger d'Urgell el 23 de gener de 1164. La gent no sabia ni llegir ni escriure i els sacerdots explicaven la religió mitjançant aquestes pintures. El retaule data del segle XVI i és un retaule magnífic. És un dels exemplars més rellevants de l'art d'època moderna a Andorra. Es va militaritzar tot el recinte. Matacans i espitlleres es poden veure encara a les restes de la Torre del Mur. I ara ens trobem al porxo, punt de trobada social una vegada havien acabat els oficis del diumenge. I des d'aquí, no m'agradaria despedir-me de tots vosaltres sense abans convidar-vos a que vingueu en persona a gaudir d'aquest patrimoni. Moltíssimes gràcies per la vostra atenció i fins a la propera.